La nit prèvia a la Diada Nacional de Catalunya, prop d'un miler de veïns d'Esplugues i de Sant Just es concentraven a les portes de l'Ajuntament de la nostra ciutat per la lectura d'un manifest que s'ha entregat a les nostres autoritats i equip de govern local. Tot seguit s'iniciava la marxa de torxes que finalitzà al Parc 11 de Setembre, amb les ofrenes de les entitats participants a la marxa. Bé, avui és un acte que de fet forma part de la Diada de l'11 de setembre. Algunes territorials ho faran el mateix 11 de setembre al matí. Nosaltres hem preferit fer-ho avui aprofitant aquesta marxa de torxes cap a la independència. És un acte de lliurament de les entitats, en aquest cas les entitats d'Esplugues, que en el seu moment doncs, van adherir-se a la taula pel dret a decidir del Baix Llobregat, que està integrada dins del Pacte Nacional pel Dret a Decidir, i per tant són aquestes entitats que donen suport doncs, a la votació, al dret a votar del 9 de novembre i a la consulta que en el seu moment doncs, convocarà el president de la Generalitat. Avui escenificarem una mica l'acte de lliurament d'aquests compromisos d'aquestes entitats i després a partir d'aquí doncs el que farem serà iniciar la marxa de torxes, que és la cinquena marxa de torxes per la independència que fem aquí a Esplugues. Bé, nosaltres davant de la petició d'entregar a l'Ajuntament un manifest de les entitats de la ciutat que donen suport al dret a decidir, doncs hem cregut convenient també doncs, estar-hi presents i rebre'l com a tal. Nosaltres pensem que el dret a decidir és un dret irrenunciable, no? I pensem doncs, que la ciutadania de Catalunya té tot el dret a fer una consulta per poder doncs, decidir quina ha de ser la relació que vol mantenir amb el futur amb Espanya. I això és una cosa que està no solament un dret dels catalans i catalanes, sinó un dret de tots els pobles. És una diada diferent, no? És una diada ja començant ja per el tema dels actes institucionals, que no són de l'estil dels que estem acostumats, i aquesta organització de l'AB a Barcelona, no? Que té un caire marcadament clar, no? Nosaltres mantindrem aquí a la ciutat la nostra diada institucional, perquè també entenem doncs, que ha de ser una diada plural, on tothom hi tingui cabuda, on tothom doncs, pugui participar, sense tindre la necessitat de sentir-se pues, independentista, per entendre'ns. No? I per tant, creiem que la Diada Nacional de Catalunya, l'11 de setembre, és una diada doncs, participativa, festiva, on tothom es pugui expressar. I la mantindrem a Esplugues com amb el format que hem fet sempre. En aquest sentit, és evident que el format de Barcelona doncs, ha canviat, amb unes condicions també extraordinàries, perquè estem davant d'una situació que jo també diria que és extraordinària, diferent dels que hem viscut fins ara. Enguany commemorem el tricentenari de la caiguda de Barcelona i de les llibertats que ens van ser arrabassades i que no hem oblidat. A banda de fer un homenatge a totes les persones que aleshores i d'ençà han lluitat perquè les llibertats de Catalunya siguin tornades i poder exercir el nostre dret d'autodeterminació, doncs enguany, especialment, amb la convocatòria que es farà de la consulta, doncs és una ocasió encara més especial per refermar-nos en aquests valors pels quals sempre ha estat coneguda Catalunya, que és l'amor per la llibertat i l'amor per la convivència. En aquest sentit, doncs, treballem tots, també des de les entitats, des de les formacions polítiques i des de la societat civil en general. I en aquest sentit, doncs, és un motiu de festa, de commemoració i de prendre consciència dels valors socials que hi ha al darrere de tot això. Per començar, doncs, la llibertat i exercir la llibertat d'una manera responsable. Que tingueu molt bona diada. Nostre parer. Des d'Iniciativa, molt contents que aquesta vegada l'Ajuntament hagi obert la porta i hagi posat un micro per rebre les adhesions en el manifest del dret a decidir, i contents per la quantitat de gent que hi ha, les adhesions que hi ha hagut, entre totes, també la del nostre partit, evidentment, i esperant que demà sigui un dia, com ha dit el vicepresident de l'ANC, per disfrutar i que, a més, hi siguem tots, no? Tots i totes. Molt bé, bueno, doncs, nosaltres pensem que estem en un moment molt important pel Principat i, per tant, és important actes com el d'avui i com el que es farà demà
a Barcelona i de més. Esperem que vagi molt bé i esperem que això ens doni una empenta molt important perquè ens deixin votar el 9N. I, bueno, en tot cas, si no ens deixen votar, doncs apostem per la desobediència civil. L'acte d'avui, estem molt contents perquè aquesta vegada, que esperem que sigui la definitiva, ha vingut moltíssima gent. De fet, aquest acte es va començar ja fa bastants anys, però amb els anys veiem que ha anat transcendint la pròpia organització, ha anat venint gent nova cada any i realment aquest any feia molt goig i, per tant, doncs, satisfacció total.